Un 40% dels delictes informàtics al sector turístic són robatoris de dades personals mitjançant la wifi oberta dels hotels. Els experts alerten que el turisme és el tercer sector més afectat pels atacs dels ciberpirates. Se sienta tranquilamente en la recepción del hotel, suplanta la identidad del hotel y consigue acceder a los dispositivos de los usuarios y les está robando la información, datos personales y datos bancarios, que al final son también muy importantes. Recomanen als turistes tancar sempre la connexió després d'utilitzar internet a l'hotel i desconfiar de qualsevol missatge que demani dades personals. Els hotels, que han augmentat la ciberseguretat en els darrers anys, poden enfrontar-se a reclamacions i a una pèrdua de reputació. Els hotelers també s'enfronten a l'onada de reclamacions falses de turistes britànics per suposades intoxicacions alimentàries. A Eivissa, un operador turístic ha rebut 450 denúncies l'any 2016, un 300% més que l'any anterior. Emparats per una llei britànica que obliga l'hotel a demostrar que les condicions sanitàries eren les correctes, aquestes reclamacions s'han convertit en un autèntic negoci al Regne Unit. Prometen al cliente dinero de sus vacaciones, pero claro, imagínate 1.000 euros, el abogado va a ganar 20 veces más, porque no hay un límite, trabajan por hora y cobran por hora. Mentre que la llei britànica no es modifiqui, Monarch recomana als hotels conservar tota la informació sobre les condicions dels aliments i l'activitat dels turistes durant 3 anys, el temps en què expira el límit per reclamar.